El turisme a la comarca, com l'entenem nosaltres com a sector econòmic, comença a partir dels anys 50 amb l'obertura de la frontera. I als anys 60 hi ha el gran boom a la Costa Brava i també, lògicament, a l'Alt Empordà. A la comarca ens vam trobar que en poblacions, durant l'època d'estiu es multiplicava per 10, com és el cas d'Empúria Brava o la zona de Sant Pere amb els càmpings. Arran d'Empúria Brava, de tot aquest turisme, l'Ajuntament de Castelló va buscar uns terrenys que estaven situats a Marzà, van començar-ho a portar allà i a partir d'allà, doncs, va ser allà. Va ser una mica casual, no? Va ser allà com podia ser un altre lloc. Si aquell senyor no hagués volgut els terrenys... Però la propietat era de l'Ajuntament de Castelló, amb la qual cosa això va significar després molts problemes per poder mirar de poder-lo treure o de poder-lo suprimir. Cada ajuntament tenia el seu abocador, jo no sé si vosaltres us recordeu, però jo sí que recordo una visita del president Pujol aquí a l'Alt Empordà que va dir que semblava el poblat Siux, perquè cada poble tenia la seva xemeneia i sortia fum i eren els abocadors que cremaven. Veies aquella fumarola allà, semblava que hi havia un volcà. Miraves cap a Figueres, i veies l'altra banda, cap allà a Avinyonet, veies el mateix. Miraves cap a Parlada, hi havia altra fumarola. Miraves a Sant Pere, altra fumarola. El primer abocador era un desastre, però molt gran. Hi vivia gent en allà, que triaven les ferralles, plàstics, no et dic la quantitat que n'hi havia per tot arreu. El vent fa que quan tu descarregaves un camió de basura, doncs un 30% del camió, la part més volàtil, sortís volant i afectéssim els camps del cantó. Hi havia rates, hi havia gossos, era el foc continu, a part la pudor. Segons quan venia el vent era impossible estar a Pedret i Marzà. Quan vaig començar a treballar a l'abocador, era un pilot de merda. Per mi, aquells moments que vaig començar, molt dur va ser, però ja et dic que era una cosa molt primari, no hi havia res, ni hi havia cap tecnologia per fer la feina. El Consell Comarcal es constitueix a l'any 88 i, per tant, a partir de l'any 89 comença a entrar en funcionament i en aquell moment cessa la Mancomunitat i el Consell se subroguen els drets i obligacions de la Mancomunitat. Comencem amb un grup de municipis fins que, a partir d'una llei de la Generalitat, el que es fa és que es prohibeix que cada ajuntament tingui el seu abocador i el seu tractament de residus i se centralitza tot amb un, que és, en aquest cas, el de Pedret i Marzà. Clar, Marzà era un poble tranquil, un poble de pagès, un poble rural, que s'estava molt bé, que hi havia molta tranquil·litat i de cop i volta varen començar a passar camions, passaven de nits, passaven de dies. Havíem de ser solidaris amb la comarca, havíem de ser solidaris en tot, però nosaltres érem els que patíem les conseqüències. La gent que va viure en aquells pitjors moments de l'abocador, o la gent que va lluitar en aquells anys, perquè això no passés, tot això, molta gent ja no hi és, o molta gent és molt gran. La gent que ve ara a viure a Marzà, o gent que ha vingut fa 15 anys, o que en fa 20, clar, ja ha trobat un altre tipus d'abocador. Estava previst per anar-hi unes 100.000 tonelades a l'any, però després de seguida varen sobrepassar aquesta quantitat. Un conseller li vaig dir, mira, veus, Sant Pere de Roda, la Mare de Déu del món, i ara aquí al mig serà a l'abocador de Pedret i Marzà, perquè estaran a la mateixa cota, perquè clar, anàvem pujant, la cota aquella que hi havia era un nivell, però l'abocador han anat pujant i, bueno... I després hem enterrat moltes coses allà a Pedret, hem enterrat una avellana sencera. Vam enterrar l'avellana i allà està l'avellana, una avellana que podia fer 7 metres, i era maca. I a partir d'aquí la cosa va anar canviant. El 96 va començar a parlar de posar la premsa d'escombraries i allò va ser un canvi molt qualitatiu, molt bo. Es va guanyar molt nosaltres, una feina, i els pagesos del voltant també en quant als volàtils. L'altre problema que teníem en aquell moment era el lixiviats. És a dir, nosaltres teníem una bassa que s'emplenava lixiviats i no sabíem on tractar-la. Ja havia arribat l'administració nova, van començar a preparar el que nosaltres volíem.
que era, com a mínim, dotar l'abocador d'una planta de tractament de lixiviats. La depuradora ja fixen allà a l'abocador, va ser un canvi substancial molt gros amb aquest tema de la tranquil·litat que tenies de les basses. Jo he estat allà en dies en pluja traient cubes de tràilers de lixiviat amb unes basses i que veies que allò no baixava, i anaven sortint tràilers i allò no baixava, i pensaves això aquí la que... Així nosaltres vam heredar un abocador on l'únic que es feia era un forat i enterrar els residus, posar els residus a dintre i tapar-los. De mica en mica va anar sortint normativa que es havien d'impermeabilitzar, cada vegada el tractament ha estat diferent. L'abocador ha anat millorant durant aquests 30 anys, però sí hi ha hagut 2 punts d'inflexió molt clars. Un va ser entre 2004 i 2007, on es van posar tota la planta depuradora de lixiviats, on es va començar a desgasificar i treure el biogàs de l'abocador per intentar fer-ne energia. L'altre, en el 2017, que va entrar en funcionament les plantes de tractament de residus, que el que intenten fer és rebaixar la matèria orgànica o matèria biodegradable que va a l'abocador. El que sí que us he de dir és que aquesta instal·lació no tira res a fora, és a dir, del que entra no surt res. De totes les aigües que cauen en allà se'n fa un tractament i per tant les aigües les utilitzem totes, tant les de pluvials com tot. A mesura que es va anar arreglant l'abocador, que ja no hi va haver-hi les pudors, no se sentien tant i tot, doncs, la gent ja es va agafar conformant. Després també hi van haver-hi unes petites ajudes econòmiques pel poble que varen poder desenvolupar. Era un problema, però que almenys en podíem treure algun profit. S'estan vigilant una sèrie de paràmetres de biodiversitat, d'emissions, d'aigua, d'afectacions sobre el sòl, de paisatge fins i tot, com per exemple pot ser els plàstics que puguin volar, i tot plegat vigilem amb uns paràmetres per evitar que això generi problemes. Per tant, aquest pla de vigilància ambiental el que ens farà és potenciar les parts bones de l'abocador, que són moltes, i del centre, i evitar que passin problemes. Bé, l'abocador de Pedret està situat al mig de la plana empordanesa i penseu que sobretot en ruta de migració dels ocells està al mig de la ruta dels ocells que van d'Europa cap a Àfrica i al revés. Hem de pensar que hi ha algunes espècies en perill d'extinció que depenen dels abocadors per anar a buscar menjar. Per tant, hem de gestionar aquest equilibri. Moltes vegades hi vaig veure ocells, també t'ho dic, perquè és un espectacle de cigonyes, d'això, és un espectacle d'ocells. L'abocador té una sèrie d'espècies típiques que són el gavià argentat, la gavina riallera, les plugabous, que són espècies que s'han adaptat molt bé a l'ambient de l'abocador i que aquestes són espècies autòctones. També la cigonya, per la proximitat de les aigües de l'Empordà, també van a menjar. I després hi ha tota una sèrie d'espècies protegides, sobretot rapinyaires, tipus milà negre, milà reial, l'aufrany, fins i tot el voltó, i també el corb, per exemple, també hi van. Això d'espècies d'ocells. En quant a fauna de mamífers, hi van el senglar, la guilla, hi va la geneta, hi va el gat mesquer. Que vas veient que des del principi fins cada vegada més es va avançant. El repte potser no està en l'abocador en si, sinó tot el que passa abans. Si entren menys residus, a poc que triem n'enterrarem menys. Comencem a plantejar de canviar els hàbits per generar-ne menys. Espero que hi siguem a temps. I crec que no en som prou conscients. No som prou conscients del que es llança. La conclusió és, ho hauria de veure tothom. Sí que reciclem, però molts no ho fan i això no ajuda a que millori. Jo crec que si no ens reciclem, bàsicament, el món se n'anirà a la merda. Comencem a reciclar, doncs, potser canvia una mica. Ho llences i dius, bueno, això com que ja no és meu, ja vindrà algú altre i ja ho recollirà. La gent el que fa molt és tirar les coses on no toquen i no anem bé, Que si no recicleu, doncs el món estarà malalt. Si no reciclem, s'acabarà el món. Quan el món estigui tan malalt, doncs potser nosaltres desapareixerem.